Benvinguts a Caminant per Catalunya. Avui us saludem des del Palà de Torroella, també anomenat Palà Vell, un nucli de població que pertany al terme de Navàs i que té prop de 200 habitants, sent el segon nucli urbà més poblat del municipi. Es troba situat al marge esquerre del riu Cardener, entre els pobles de Súria i de Cardona. Antigament va ser una colònia tèxtil, de la que encara se'n conserva la fàbrica, les cases dels treballadors, l'església i la casa de l'amo, així com també el teatre i les escoles. Va ser creada al final del segle XIX pels mateixos amos del Mas Palà que hi havia en aquest indret. Començarem amb tres anècdotes. Avui ens trobem al Palà de Torroella. I una primera anècdota és que el Palà de Torroella, tot i que té millor connexió amb Súria i amb Cardona, i històricament s'ha relacionat més amb Súria i amb Cardona per la proximitat que té en Súria, per exemple, 10 minuts per la carretera, i amb Cardona per la ruta de la Sal, forma part del terme de Navàs, que curiosament d'aquí a Navàs hi ha 30 minuts en cotxe. Coses de terme urbà. S'ha de conèixer que també estem a l'extrem oriental del terme de Navàs, un dels termes més extensos de la comarca del Bages. I una segona anècdota és que avui ens trobem o iniciem la ruta des d'una colònia industrial, curiosament la de la colònia del Palà de Torroella, una colònia que l'hem de situar al voltant de mitjans del segle XIX, concretament el 1874, quan aquí s'hi va situar una fàbrica tèxtil que va aprofitar un salt previ que hi havia d'un molí fariner i de la Sal. ¿Vale? Llavors, aquesta colònia, el 1874, va començar amb la fàbrica i s'hi van fer els primers habitatges que tenim al costat de la carretera. També s'hi va fer el típic viatjant de les colònies, d'una carnisseria, una botiga de queviures i una petita escola que va portar un grup de monges dominiques. També la colònia del Palà de Torroella, a inicis del segle XX, va començar la seva època una mica fosca, va patir un incendi i va patir una divisió de la propietat, i va tornar a renéixer, sobretot a mitjans del segle XX, que és potser la seva època daurada. En aquest moment trobem quan es fa el casino, trobem quan es fa la casa de l'amo, que després, al final d'aquest tall, en parlaré. També es va fer el teatre, que funcionava també de cinema, i es va fer la casa del mestre i es va fer la casa del mossèn. És interessant especialment la casa de l'amo i l'església nova, perquè són del 1940 i són d'un estil eclèctic historicista de neoromànic i neogòtic. I una tercera anècdota que explicaré ara és que, tot i que comencem parlant de tema industrial, la ruta d'avui és tot el contrari. Ens en portarem i tornarem al passat medieval del Palà de Torroella. Farem una ruta del voltant d'uns 12 quilòmetres, de 300 metres de desnivell, que anirem entre els 300 i 600 metres d'alçada, una ruta bastant còmoda, tret d'algun corriol estretet que ja en parlarem, però apte per tots els públics. Ens situem a la comarca del Bages. El punt de sortida el trobem en terme de Navàs. Sortirem del Palà de Torroella i després de travessar el Cardener seguirem cap al Pla dels Timons i Cal Sauveta, tot seguint l'antic camí de la Sal. Passant per l'Obac i Cal Garrifes, veurem les seves tines i uns forns de ginebró. Continuarem cap a la necròpolis de la Vinya del Guitarra i pujarem fins a l'antic castell de Torroella. Tornarem cap al punt de sortida, passant per la casa de l'Alzinar i el llogaret de Sant Salvador de Torroella. Farem un recorregut d'uns 13 quilòmetres. Necessitarem unes 5 hores. No té cap dificultat. I superarem un desnivell d'uns 300 metres.
Sortim des de la plaça de la Indústria davant de la Casa de l'Amo, actualment anomenada Can Garbí. Es tracta d'un xalet senyorial de principis del segle XX, en el qual s'hi va instal·lar el nebot del fundador, Joan Palà, qui va transformar la modesta casa que hi havia a Can Federico en una luxosa residència d'estil clàssic italianitzat. És una edificació aïllada que consta de planta soterrània, planta baixa i dos pisos. La façana principal, orientada al sud-est, s'ordena a partir de quatre eixos verticals amb la presència destacada d'una tribuna central. Comencem a caminar per la carretera de Cardona, on podem observar la filera de blocs de pisos pels obrers, els més antics de tota la colònia. Girem cap a l'oest en arribar a la Casa dels Motors, un edifici originàriament d'ús industrial, construït a la dècada del 1950 per acollir motors de gasoil per la fàbrica de la colònia. Ens dirigim cap al pont del Palà que travessa el riu Cardener, des d'on podem observar la part posterior del majestuós Mas Palà, lloc on vivien els amos de la colònia industrial. És un casal en forma de petit palau que deriva de l'antiga masia de Palà de Torroella. La seva forma actual és fruit de la reforma que l'arquitecte Josep Danés i Torres hi va fer l'any 1957 i que es pot emmarcar dins d'un noucentisme tardà força auster. Anem marxant xinutxano per una pista asfaltada que pica cap amunt, però sense presentar cap mena de dificultat. Tot passejant trobem algunes vinyes que capten la poca llum del dia que hi ha, fa força fresca i a causa d'un cel força enteranyinat. Al pas del Pla dels Timons ens esviem cap a la dreta per una pista forestal direcció al nord-oest, seguint el curs de la Riera de Vallbona, un camí que seria d'origen medieval que es conserva en molt bones condicions amb uns marges de protecció a banda i banda. Es troba vora la granja moderna del Pinellet, en paral·lel a un camí actual que discorre en direcció al nord-sud. Un tram d'aquesta pista coincideix amb la ruta del Camí de la Sal, un itinerari lineal que ressegueix el traçat que feien els traginers que transportaven la sal des del Diapir Salí de Cardona fins a Manresa. Bé, doncs hem iniciat el camí i ara ens trobem ja amb un camí ja de terra, que diguem que era una branca que sortia del Camí de la Sal i anava per la part esquerra de la riera de Bona Vall, de la Vall Bona, perdoneu, i d'alguna manera era una branca del Camí de la Sal. El Camí de la Sal era el camí que unia Cardona i unia Manresa. Era un camí molt important de l'època, molt transitat pel bé de la sal, que era un bé molt necessari, sobretot per dessecar i conservar aliments, i se n'explotava molt en època medieval. Per tant, hem de pensar que aquest camí era molt valorat. Concretament, més en aquest tram, perquè estem entre el tram entre Cardona i Súria, que eren centres molt explotadors. Després anava a Manresa, on es consumia bé la sal, o es portava a altres llocs. Concretament, com he dit abans, estem en una branca que anava per l'esquerra de la Riera de Vallbona i comunicava tres masies importants d'aquesta contrada, com és la Sauveta, com és la fàbrica i com és l'Ubac. Són masies, la majoria d'elles, d'abans del segle XV, per tant, ja en època medieval estaven ben ubicades en aquest lloc, no sabem si cobraven peatges per passar per aquest lloc, segurament s'envia per botiga de queviures o per vendre productes. En tenim coneixença que, menys en el cas de la fàbrica, existien abans del segle XV i sí que van ser molt reformades en el segle XVII-XVIII, que van obtenir l'aspecte que tenim avui en dia. Continuem la ruta en la qual trobem elements d'interès que ens fan aturar el pas. Aquest mur sembla que seria les restes de l'antic camí medieval. Observem un petit dipòsit emplaçat en un terreny costerut prop de la granja moderna del Pinellet.
A la zona del Bages, aquests petits aljubs coberts popularment s'anomenen biots i servien per emmagatzemar l'aigua pluvial aprofitada dels vessants als terrenys. En aquest cas es tracta d'un dipòsit excavat a la roca, de planta rectangular, cobert per una petita construcció de pedra lligada amb fang. Deixem enrere el biot i continuem pel camí de la Sal, que ens porta per diferents masies amb molta història per les seves pedres. La primera que trobem és la Fàbrega, una masia de dimensions mitjanes anterior al segle XV. Es conserva en molt bon estat gràcies a les reformes que s'hi han anat portant a terme. Uns metres més amunt, el camí ens fa passar per davant de la porta de Cal Soubeta, una casa de pagès de dimensions força gran, emplaçada sobre un promontori. La finca d'aquesta casa de pagès abarca força extensió, i nosaltres la travessem sense deixar la pista que fa estona que anem seguint, el camí de la Sal. Ens aturem en un planell sense arbres, on s'hi observen diverses torres de llum rovellades i sense ús, i ens fem la pregunta de per què tot el material vell es deixa sense retirar, amb el flac favor que això fa al paisatge natural. Avui no ens estem fixant massa amb la vegetació, però el llentiscle sempre és bonic de veure i per això ens hi aturem. La tercera edificació que veiem, tot i que des de més lluny, és l'Alzina, una masoveria de dimensions considerables que probablement data del segle XIX. Hi passarem de tornada, així la podrem observar de ben a prop. La tranquil·litat que respira és impactant. Tan sols el cant dels ocells trenca el silenci. A més, el temps ens acompanya ja que ha sortit un sol relluent, tot i que amb unes cabretes al cel que segurament indiquen vent o pluja a la tarda. Arribem a Cal Obac, una masia de dimensions mitjanes que s'ha anat ampliant com a mínim en tres grans fases. La més antiga es troba a la part sud-oest, aixecada al voltant del 1724. Aprofitem un tram planer per parar i menjar. Fins i tot hi ha qui es porta la cadira. Déu-n'hi-do el nivell. Porta la seva cadira. Seguim caminant pel sender que voreix el costat oest de la Riera de Vallbona. Som ben a prop dels peus del Coma Vella, un puig de 645 metres que ofereix vistes a tot el nord del Bages i des del qual es pot albirar el Pirineu. Avui no hi pujarem, així que continuarem la marxa per l'Obaga de Coma Vella, un tram que guanya una mica de desnivell i que ens portarà fins a Cal Garrifes. Ens aturem a observar una bassa farcida de canyís, una planta que creix en grans colònies denses a les vores dels rius, recs o estanys. Abans d'arribar a Cal Garrifes, seguim per un camí que té la curiositat que una banda correspon al terme municipal de Cardona i l'altra pertany a Navàs. Un cop superat el punt més alt de l'excursió d'avui, aprofitem l'altitud per contemplar unes vistes impressionants de la Serra d'en Cija i el Pedraforca. També podem veure en claredat el Port del Comte i el Pla de Busa. Continuem caminant entre els camps fins a trobar les restes que queden de Cal Garrifes. Pràcticament ja no queda una paret. El que s'hi queda és la tina, que rep el mateix nom. Podria ser dels segles XVII i XVIII. Hi veiem uns forats a la roca que segurament eren per aguantar els suports tant de la coberta com de diferents pisos. Aquesta era una zona molt vitivinícola que va desaparèixer amb la filoxera. Just al costat hi trobem un parell de forns de ginebró. I concretament el forn de ginebró el que es feia és que aquí, que hi ha una espècie de canal, es posaven les branques de ginebró, tant en aquest com en aquell canal que se'ns conserva també, i aquestes branques de ginebró es tancaven en un cabàs de metàl·lic, de manera que fes efecte de forn, i al voltant es posaven brases perquè s'encenguessin. Segurament aquesta part estaria tapada en teules perquè no se refredés l'oli
i en un punt doncs començava a s'encenia tota la brasa, feia efecte de forn i anava caient l'oli del ginebró fins aquí al recipient, on segurament hi hauria algun objecte metàl·lic que el recollís. Era aquest oli de ginebró el que ens dona a entendre és que aquesta zona, concretament al costat del camí real de la Sal, era una zona de ramaderia, perquè l'oli de ginebró va molt bé per curar inflamacions tant d'animals com d'humans. Les tombes antropomorfes, que aquí en tenim tres, que estan al costat, són del segle 9-10, és a dir, són els medievals, abans de, inclús dels edificis romànics, per la tipologia que tenim. Són tombes antropomorfes excavades a la roca. En aquest cas, el fort de Ginebró diu que pot ser medieval, però el seu ús s'ha extès fins al segle XX, pràcticament. Aquestes tombes medievals són les que ens comentava en David i estan a tocar dels forns. Seguint el camí, veiem en aquest punt les roderes dels carros marcades a les roques, testimoni del transport de la sal. Les rodes acostumaven a portar metall i a l'anar passant han deixat empremta. I de seguida arribem a la necròpolis medieval de la Vinya del Guitarra. Un conjunt de 9 tombes medievals excavades a la roca Codina als segles 9 o 10, en un estat de conservació força bo. Segurament correspon a un petit cementiri rural de la gent que hi habitava pels voltants. Continuem ara fent via direcció al castell de Torroella. Bé, les restes de l'antic castell, que es troba al cim d'un turó a 512 metres d'alçada. Com que hem pujat una mica, guanyem en vistes. Al fons podem veure el majestuós castell de Cardona. I les serres de Busa i del Cadí. I del castell, ja veieu que en queda ben poca cosa. És un castell termenat que formava part del comte de Berga, que a la vegada formava part del comte de Cerdanya. Hem de veure que el comtat de Berga tenia una franja com una marca que arribava fins a Tàrrega i concretament en aquesta zona estava en aquest punt perquè podia controlar la ruta de la sal i també tenia una vista, com hem vist abans, de Cardona, que també era un centre productor de sal i també segurament això estava més desforestat i es podia veure Súria, que era un altre centre productor de sal. Per tant, era de controlar el camí. Un altre castell que estava al costat era el castell termenat de Cuaner, que també formava part del comtat de Berga. I aquest castell, després, quan el comtat de Berga va ser absorbit per el comtat de Barcelona, va formar part del comtat de Barcelona. També més a baix tindrem, ara quan continuem el camí, ens trobarem l'església de Torroella Vella. És una església romànica que aproximadament es va construir entre el segle XI-XII. Avui en dia ens la trobem totalment destruïda, només la veiem fonaments, trobem un arc triomfal a la base d'un arc triomfal que ens demostra que més o menys ja hi havia l'absis, però està molt, molt, molt en massa forestal i costa fer-se la idea de com era. Com dic, només es veuen els fonaments dels murs. Concretament, també allà al costat tenim una cisterna que té un principi de volta una mica apuntada, per tant, és una volta que els experts han situat en tardogòtica del segle XVI. I també l'últim que hem de parlar és que també un cop passem l'església vella ens començarem a trobar unes defenses, uns murs molt potents a la zona sud, que eren les defenses naturals del mur que, de l'entrada del castell, que segurament era per el punt del sud, que és on hi havia les defenses més potents. Iniciem el descens i ara ens trobem amb aquest arbre ben curiós que es fa un lloc a la roca mentre va creixent. I més restes d'antigues edificacions, suposem que lligades al castell. Uns metres més avall hi figura una creu de terme.
probablement d'origen medieval, emplaçada al costat del camí per on ens dirigim cap al Mas l'Alzina, propietat que hem visualitzat des de l'altra banda. Al fons veiem la masia de l'Obac. Recuperem els espais agrícoles i les pistes amples de bon caminar. Seguim camí avall direcció Sant Salvador de Torroella, un poble emplaçat a l'extrem occidental del terme municipal de Navàs, a la riba dreta del Cardener. El primer que sobresurt és el campanar de l'església. Actualment és un edifici de planta barroca i és d'estil neoclàssic. Al costat sud hi ha una capella lateral i hi té adossada unes dependències del 1960 que havia estat l'antiga escola que donava servei a tots els nens i nenes del conjunt dels masos. També hi trobem l'edifici de la rectoria. Aquesta església bàsicament es va construir substituint l'anterior que hem vist al costat del castell d'estil romànic, de la qual hem vist que ja no queden gairebé els murs, només un arc triomfal. I es va fer sobretot per comoditat dels masos. Diu la llegenda que la dona del Mas Palà, la macessa del Mas Palà, deia que se li feia molt mandós anar fins allà i va estar dient contínuament que volia una església més a prop i farts els altres masos li van dir, bueno, doncs on la construïm? I ella va dir que s'havia de construir on ella descansava abans de fer l'última pujada, abans d'arribar a l'antiga església. I l'última pujada es veu que reposava aquí. I aquí és on van fer aquesta església. Sobretot era important una imatge que se li tenia molta devoció, que era una pietat que va ser cremada a la Guerra Civil. També l'església i part de l'altar va ser cremada a la Guerra Civil. També important d'aquí és l'edifici que hi ha al costat, que van ser unes escoles durant els anys 60-65, que els fills dels masos ja no baixaven a escola al Palà de Torrella, sinó que mossèn feia durant 5 anys va fer classe aquí. I bé, ara ja de la ruta que ens queda, ja només ens queda baixar fins al Palà de Torrella, ens queden 2 quilòmetres, 3 escatxos. I per tant, despedirem el programa aquí. Ha sigut un plaer acompanyar-vos en aquest programa de Caminant per Catalunya i espero que vagi tot molt bé. Arribem a l'enclavament en el qual ens hem desviat al principi i tanquem el recorregut a les vinyes on ens hem aturat a l'inici de l'expedició. Una ruta senzilla però llarga, 13 quilòmetres i gairebé 300 metres de desnivell positiu. Nosaltres hem tardat unes 6 hores, però el temps es pot reduir si no es fan aturades tan extenses com les nostres. Tornarem aviat amb una altra sortida que serà, com sempre, tot caminant per Catalunya.